Hola, bona tarda. Hola, Hola. Valeria, què tal? Bé, no sé què passa, que la càmera no se'm veu, no sé què he fet. Perdoneu, eh? Però això què? Molt bé, molt bé. Ens ho creiem, que ets tu, Laia. La Vale. veu, ja, ja sé que ets tu, ja. Vale, us silencio, eh? Que suposo que anirà més bé per tot, eh? Gràcies. Un silencio. Doncs, a veure... Doncs, si us sembla, comencem aquesta sessió informativa per a totes les entitats ambientals, el tercer sector ambiental, que heu sigut adjudicatàries de les subvencions que oferim des de la Diputació de Barcelona, des de la Gerència de Serveis de Medi Ambient. I també hem convidat els que hi participéssiu, assistíssiu, als ens locals, ajuntaments, sobretot, que sou col·laboradors, heu signat cartes de suport en els projectes de les entitats adjudicatàries. Val? Perquè així també, doncs, doncs teniu tota la informació. La sessió intentarem que sigui, si podem acabar abans de les dues, doncs millor. I l'objectiu de la sessió, bàsicament els tenim aquí. Primer, exposar els resultats de la resolució un cop heu fet tota la feina de presentar les propostes i preparar els projectes i presentar-los, doncs, fer-vos una mica del retorn de tot plegat com està. Sobretot creiem que era interessant que compartir o repassar quins són els projectes subvencionats i compartir, ja que sou tots aquí, doncs, reforçar aquests vincles o aquestes possibles aliances i, fins i tot, doncs, si, com veieu a la llista, doncs, projectes similars d'entitats que esteu treballant en aquests temes, doncs, a través del xat o a través de xats privats doncs, us podeu compartir contactes o reforçar contactes. Això ja al vostre lliure ús. I després, sobretot, hi ha una part una mica més farragosa, però bé, hem de complir tots plegats, que és repassar els propers passos, sobretot des del punt de vista administratiu. I si hi ha algun dubte, doncs a la part final us ho resolem. I aquí tenim la Sara Batet i jo mateix, l'Enric Coll, que des de l'Oficina Tècnica d'Educació i Participació Ambiental, Promoció Ambiental, doncs que us acompanyarem i us explicarem una mica tot plegat. Com us deia, la sessió es grava, per tant, si hi ha alguna cosa que us perdeu així, doncs que després ho podreu recuperar. A la convocatòria, finalment, que hem fet per aquest període 23-24, us heu presentat 44 entitats, de les quals 22, que són les que us hem convocat avui, heu rebut finalment subvenció en conjunt per aquest valor de 150.000 euros pels 2 anys. Val? Aquí en la presentació, igualment ja us ho vam fer arribar la notificació, teniu l'enllaç en el document o el dictamen que vam aprovar amb la concessió, les valoracions, etcètera, etcètera. Teniu tota la informació aquí per temes més administratius. Justament, i després ho comentarem una mica més àmpliament, ens han comunicat ahir a la tarda i avui al matí que les entitats que ja heu acceptat la subvenció ja us hem fet el primer pagament i, per tant, si mireu el compte corrent de l'entitat, en principi us hem pagat ja, a la majoria de vosaltres. Vull dir que això comencem bé la reunió, suposo, espero, perquè ja el 50% inicial per començar a treballar ja el tindreu en principi a partir d'avui. Si algú tingués algun problema, ho comentem al final. Perdona, Enric, una puntualització. Han fet el pagament, l'ordre de pagament avui. Bueno, això, per tant, si el senyor de la caixa o el banc, dilluns, que si el senyor de la caixa o el banc no apreta el botó, això és el de la caixa i el banc. Sí, dic perquè no us atabaleu. O sigui, l'ordre de pagament s'ha fet aquest matí. Però que estigueu, que ja estem en marxa amb això. Recordar-vos, ara ho repassem, que hi havia 3 línies prioritàries on podíeu presentar el vostre projecte. Resumint, sensibilització ambiental en acció climàtica, prevenció de residus plàstics i altres embalsos d'un sol ús i educació ambiental en sistemes aquàtics continentals. I aquí sí que farem ara un petit repàs dels projectes i si voleu, posa'ns aquí en destacat, si voleu, a les entitats, que si sou part de les entitats, doncs dir, ei, som nosaltres, hola, bon dia, doncs endavant, cap problema, podeu simplement obrir el micro i dir, som nosaltres. Eh? No cal que ens expliqueu, o sigui, no us demano que ens expliqueu els projectes, perquè ara ens hi podríem estar molta estona i potser tampoc és l'objectiu d'avui, però sí que si passem aquesta petita llista ràpida, doncs algú vol comentar. I sobretot això, us hem posat en la llista
junts, els que sou de temàtiques similars, perquè això, si voleu compartir o comentar coses internament, doncs ho tingueu tots junts. Val? Tenim l'entitat central part del Baix Llobregat. Sí, perdoneu un momentet. Dèiem que, clar, evidentment, nosaltres no podem compartir els correus electrònics vostres, perquè bueno, són dades personals. Aleshores, aprofiteu ara, si teniu interès de contactar amb algú a través del xat, doncs de posar-vos en contacte o de donar-nos a nosaltres permís perquè us posem en contacte. D'acord? Per això fèiem una miqueta aquesta posada en comú perquè us coneguéssiu també. Molt bé. I també els ajuntaments, que a vegades doncs, això també l'ajuntament sàpiga tot el que s'està fent, no? I entrar al Parc del Baix Llobregat, del Parc Agrari del Baix Llobregat, un projecte d'horts escolars a Sant Boi. Esteu per aquí, al Parc Central. Si tens hola. Vista, sí. Hola. Doncs gràcies per presentar-vos el projecte i esperem que el pugueu tirar endavant, amb el suport. Vale, gràcies, moltes gràcies. L'Ortiga, un projecte amb centres educatius sobre el tema de prevenció d'incendis entre el Parc Natural de Collserola de Sant Cugat i l'incendi que va haver-hi l'any passat al Pont de Vilomara. Crec que no hi són, Enric. No? La Federació Catalana d'Associació de Propietaris Forestals, que també treballaran, però des de la perspectiva dels centres educatius del Pont de Vilomara, sobre el mateix incendi de l'any passat i la prevenció d'incendis en relació al canvi climàtic. Tampoc han vingut. L'ADENC. Sí, l'ADENC, el senyor per la defensa de l'Estudi de Natura a Catalunya sobre un projecte d'APS en centres educatius de Sabadell i Terrassa. Estava l'Adelaida per aquí, però potser ha hagut de sortir un moment, però l'he vist entrar. Bueno, potser després podem recuperar-la. Vale. La FLEC a l'Aresta, un projecte sobre alimentació i els costos ecosocials de l'alimentació a Vilafranca del Penedès. Hola, ja sí que estic per aquí. Molt bé. I dins del mateix àmbit d'acció climàtica, Fundació Contorn Urbano, un projecte que és bastant més ampli, però d'una part s'ha demanat la subvenció a un barri de l'Hospitalet de Llobregat. Hola, bon dia. Moltes gràcies. És un plaer estar aquí. Molt bé. Les companyes de MEL, Educació Ambiental, un projecte també amb professorat de centres educatius a Terrassa. Hola, som dues. L'altra Laura, per aquí. Molt bé. Gràcies. Els companys de l'ERA, una formació sobre temes també d'agroecologia a Manresa. Diria que no hi són. Vale. Però... Arran de Terra, que amb l'ERA i Arran de Terra sí que es coneixen, aquest és agroecologia a Collserola. Després, de Depana, sí que sembla que hi havia algú de Depana, no? Sí, sí, sí. El que passa, no sé què em passa, no em funciona la càmera, però sí, estic aquí. Molt bé. Moltes gràcies. El títol és una mica enganyós perquè al final teníem que era publicar un llibre escrit per la Marina Mir, no, això? Correcte. Molt bé. En el municipi, en relació al Delta, l'educació ambiental del Delta de Llobregat i al municipi del Prat de Llobregat. Sí, cronologia, sí. Sí, sí, molt bé. Sí. Els companys d'Ozonament, que també els he vist per aquí. Bon dia. Aquí estem. Bon dia. Que això, segurament, és bé el que us hem del subvenciar, és l'acció de comunicar i explicar el pla d'esplaçament d'empresa de l'entitat, tant als usuaris com als treballadors. Correcte, correcte. I és aquesta l'actuació principal i també finançar parcialment un aparcament segur de bicicletes. Molt bé. Del segon, aquest primer eren 11 projectes que hem donat suport, una mica que ha estat repartit, de l'àmbit de la prevenció de residus plàstics, la gent de Cetàcia, que també estàvem per aquí. Sí. Bones. Hola. Gràcies. Doncs també el projecte Garraf Lliure de Plàstics, a Sitges. Sí. Molt bé. La gent d'Andròmines, el projecte Ecotrac, a Montcada i Reixac. Aquí. Molt bé. Encantades. Bé. La Fundació Privada de Prevenció de Residus, Recero. Molt bé, Laura. Un projectes de campanyes de conscienciació a Sant Joan d'Espí al Masnou, la gent de Circular BCN amb el projecte Rebaca a Gavà, és aquí el Martí. Hola, gràcies per la confiança. Nosaltres. Plàstic Freeware, un projecte que es diu Corbera sense plàstics. Aquí ja dic, com que hi ha molts d'aquests, això si voleu fer aliances entre vosaltres o compartir, ja veieu que aquí llibertat total, feu el que vol, però segur que surten coses interessants. No sé si hi ha algú de Plàstic Freeware. Molt bé. I la sí, Bíblia... Sí que hi són, eh? Sí, veig el xat. Veig el xat, sí, veig l'Eli al xat.
La Víbria, un projecte també a Terrassa sobre amb nanos, amb gent sí. jove. Aquí estoy. Molt bé. I després ja en el tercer àmbit, el tema més de sistemes aquàtics continentals, tenim l'Associació d'Hàbitats amb el projecte Rius, que incorpora sí, accions de ciència ciutadana, com de voluntariat, com d'educació i sensibilització, vull dir que hi ha moltes coses aquí dins, molt bé, molts municipis. Similar també a la Fundació Aigües de Manresa, amb el projecte Habitants de l'Aigua, municipis del Bages. Sí, bon dia. Bon dia. L'Associació L'Urpa, també un projecte de la Riera Sant Cugat del Vallès. Hola, què tal? Hola. Molt bé. Fundació Ribus, també per projectes en l'àmbit de les conques del Besòs i la Tordera. Hola, bon dia. Bon dia. La Sònia de la Fundació. Molt bé. I l'Associació CEN, que em sembla que t'hem vist per aquí, entrava amb el Jesús. El Jesús es va excusar que no podia... Ah, està. No, acabo de connectar ara mateix. Això, he vist que entrava. Dic... Hola, Jesús. Molt bé. Projecte de també de Rieres, a Badia, Parets i Sant Cugat. Doncs això, agrair-vos tots les propostes. Això, sabeu ja tots qui sou, si teniu interès a compartir coses, doncs ara ho acabem d'explicar, però una mica doncs, que sapiguéssiu també el tipus de projectes i el que hem acabat donant suport. D'acord? Segon objectiu, breument, reforçar aquestes aliances. En primer lloc, volem... Des de la Diputació entenem que el suport econòmic a les entitats del tercer sector ambiental és imprescindible, us hem d'ajudar, evidentment, però segurament no només, o a nosaltres ens agradaria pensar que no només ens veieu com per ajudar-vos econòmicament i que podem fer alguna cosa més. Val? Per tant, sí que us oferim, no dins el que és estrictament la subvenció, sinó com a possibilitats, i per tant no és que hàgiu de fer-ho o deixar-ho de fer, sinó que és una possibilitat, i si algú té interès, doncs ens ho demaneu ja doncs, fora de càmera avui, per altres moments. En qualsevol moment, doncs, suport a la difusió, en accions de difusió de les convocatòries o accions que vulgueu fer, o accions fins i tot per donar visibilitat a la vostra entitat a través del portal web sostenible.cat, que gestionem també de la nostra oficina. Seguiment del projecte durant tot el procés, no només en la fase final de justificació que parlem després, podeu consultar en qualsevol moment a la Sara. A vegades alguna entitat no té contacte de tots els tècnics municipals, nosaltres sí que potser tenim més contacte amb els tècnics municipals d'alguns municipis, doncs si hi ha algun municipi que no us respon o no sabeu amb qui heu de parlar, doncs hem d'intermediar nosaltres amb això. I sí que quan s'acaben els projectes, doncs publicar-ho a l'espai web nostre que quedin recollides totes les experiències. I després sí que una cosa... una mica com de més a més, com a entitats, la Diputació, la major part dels recursos que oferim, quins els pot demanar són els ajuntaments, els ens locals de la província de Barcelona. Per a vosaltres, per a les entitats, sí que hem obert especialment aquesta línia, però hi ha altres coses que oferim que no les podeu demanar vosaltres directament, o als centres educatius, o centres cívics, o entitats, o empreses, no? I ho ha de demanar sempre als ajuntaments, però els ajuntaments al final sempre fan moltes coses de la mà de vosaltres, i per tant aquí el que hem fet una mica és recollir possibilitats, idees possibles de recursos que tenim des de la nostra oficina, des de la Diputació de Barcelona, que els ajuntaments ens podríeu demanar i que podrien anar lligats amb algun dels projectes que esteu fent. No és que ho hàgiu de demanar o no, sinó que si parleu al vostre ajuntament i us poseu d'acord i tingués sentit, doncs aquí hem posat algunes possibles idees. En el que està subratllat, en la presentació tindreu enllaços en aquests tipus de propostes que hi ha. Des del projecte que va comentar Mare de Pana de fer una presentació conjunta del llibre un cop estigui publicat, o els projectes que hem repassat ara sobre prevenció d'incendis, doncs tenim uns materials per explicar la biomassa en el context d'aprofitament forestal i el que suposa l'aprofitament de la biomassa en la prevenció d'incendis, especialment indicat per públic de secundària, que són els projectes que hem subvencionat. Sobre les entitats que feu projectes d'aprenentatge de servei, tenim una part a la web on recollim models i guies que hem elaborat sobre projectes d'APS. Per temes de prevenció de residus tenim tant materials, infografies i materials virtuals com exposicions que es podrien portar al municipi. Sobre els projectes d'ambients aquàtics, doncs segur que més Hàbitats o Ribus ja ho coneixeu, però tenim el projecte Badaigua i el projecte Llegim el riu de Ciència Ciutadana i es podrien establir algunes possibles col·laboracions. O el projecte que comentàvem abans de Garraf Lliure de Plàstic, doncs evidentment a Sitges mateix tenim també el Centre d'Estudis del Mar, que depèn de la nostra oficina, que per tant també es podrien establir col·laboracions. Ja us dic que això hauria de ser sempre a través de l'Ajuntament que ens poséssiu en contacte amb nosaltres, però són possibilitats que van més enllà del que us deia d'aquest suport econòmic i, per tant, la idea és que sobretot els vostres projectes doncs, puguin tirar endavant i ajudar-vos amb el que puguem. A les entitats, doncs, aquest reforç pot ser això que us dèiem, d'establir aquest contacte entre vosaltres i generar aquests moments o espais perquè compartiu. Si
Això, aquests espais o moments, doncs els genereu vosaltres cap problema, i si en algun moment dieu, ostres, estaria bé que ens convoquéssiu a tots els que estem fent prevenció de residus plàstics per compartir, ens ho demaneu i podem fer una sessió virtual o presencial i generar, reforçar aquestes aliances, per nosaltres també és un valor afegit. I respecte a vosaltres, en relació als ens locals, doncs, que us han signat la carta de suport o les cartes de compromís, doncs, sobretot, establiu sobretot qui són els interlocutors, informeu-los periòdicament del que aneu fent amb la mesura del possible, perquè així també podem detectar aquests possibles suports i que us ajudi també a fer aquesta difusió. I quan fiqueu accions sobretot en xarxes socials, doncs, inciteu, doncs, així també sabem què esteu fent i no cal tampoc que ens anem explicant per correu, per trucada. Val, i aquí em sembla que ja et deixo pas a tu, Sara. Sí, molt bé, Enric. Doncs, bueno, jo faré la part aquesta més administrativa. Ja, molts de vosaltres ja em coneixeu perquè fa anys que estem treballant junts amb projectes o amb altres ajuts que heu rebut. Estic a la vostra disposició, teniu el meu correu electrònic, si no, ara bueno, l'hem posat aquí al final de la presentació. Qualsevol dubte, qualsevol cosa que necessiteu, doncs, algun acompanyament o alguna de les qüestions que ha comentat ara l'Enric, doncs, ens escriviu i mirarem de resoldre-ho. Aquí simplement volíem fer un recordatori, que ja sabeu que sempre que podem intentem doncs, recordar com és el procediment tant de sol·licitud com de justificació com d'execució de les subvencions i que teniu un portal on tenim tot el material recollit. En aquesta, a la pàgina web de les subvencions que teniu aquí posada, teniu tot el material que s'ha anat elaborant, des del dictamen d'aprovació com de concessió. També teniu les bases específiques, la infografia que recull una miqueta tot el resum i tot el procés amb totes les dates i dades clau. I tindreu també el formulari de justificació en Word, que com tots els processos que heu hagut de fer tant de sol·licitud com d'esmenes, com ara recentment d'acceptació, haureu d'agafar quan arribi el moment, que ja, ara estem parlant ja del 2024, haureu d'agafar aquest formulari i entrar-lo per la seu electrònica a través del portal de tràmits i del formulari específic que s'obrirà a partir de l'any vinent a la seu electrònica. Dir-vos també que hem incorporat dintre de la pàgina web aquesta de subvencions, hem incorporat això que diu al final de tot, l'enllaç a la imatge corporativa de la Diputació de Barcelona. És molt important que cada vegada que feu difusió, que publiqueu un material, que convoqueu alguna activitat, us recordeu d'anomenar què s'ha fet amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona, perquè això ens ho demanen també que estigui recollit per poder acceptar les justificacions al final de tot el procés. Si no, doncs, hem de tornar enrere i intentar doncs, que aquesta col·laboració quedi recollida per poder fer efectiva doncs, tota aquesta última part de justificació. També comentar-vos que en a la pàgina web de subvencions, veureu quan entreu que podeu accedir també a les convocatòries anteriors. Si accediu a la convocatòria 2021-2022, que va ser la convocatòria anterior, l'Enric ho ha passat ràpid, però també teniu l'enllaç aquí d'una mica el resum dels projectes que es van subvencionar l'any passat. Potser us va bé... sí, és aquest enllaç que comenta aquí el... que us està assenyalant la publicació web dels resultats del projecte de les projectes finançats en convocatòria 2021-2022. Són també sobre els àmbits temàtics de la convocatòria enguany, és a dir, acció climàtica, prevenció de residus i ecosistemes aquàtics continentals i, per tant, també podeu establir aquí algun contacte o agafar alguna de les idees d'activitats que s'han fet. Val, si tiques endavant. Molt bé. Aquí volíem aprofitar per recordar-vos que era molt important que acceptéssiu formalment la subvenció, que teníeu 20 dies hàbils per fer-ho, però a hores d'ara només falten dues entitats i crec que totes les que esteu aquí ja ho heu fet. O sigui que aquí no insistirem. I també havíem previst, això ho vam fer ahir, i ja ha quedat 24, que es faria el pagament aviat del 50%, doncs ja el teniu fet. I el segon pagament, corresponent al 50% del total de subvenció concedida, es farà a l'octubre del 2024, una vegada hagueu fet la justificació i enviat els justificants corresponents, i tingueu en compte que el 50% es pagarà només si es justifica el 100% de l'import adjudicat. Si finalment no heu
no heu executat tot l'import, doncs es farà un percentatge respecte al que heu justificat. Si pots passar la següent diapositiva. Bueno, comentar-vos, ja ho sabeu, però a mode de repàs, l'execució de la subvenció, el període d'execució, tot i que haguem resolt ara, entrarien activitats i vol dir també entrarien factures des de l'1 de gener del 2023 fins al 31 de juliol del 2024. Atenció, les entitats que ja heu estat en alguna convocatòria anterior, normalment els terminis d'execució els acabàvem al setembre. Aquest any ho hem avançat per qüestions administratives per poder justificar i pagar-vos a temps a dintre del mateix 2024, aquest 50%. Els tràmits de l'administració no són precisament àgils i, per tant, per curar-nos en salut, com que ja hem fet una convocatòria bianual i teniu doncs, un any més tot el que ve del gener cap aquí, doncs que sapigueu que també podeu... Sí, que els projectes, si ja són projectes que ja heu començat, des de l'1 de gener ja contemplem que està obert el període d'execució. És a dir, 1 de gener 2023, 31 de juliol 2024. Això, efectes administratius, el que hem fet és reduir un mes, però ens n'anàvem el 31 d'agost i enteníem que de l'1 al 31 d'agost pràcticament ningú estarem fent gaire de les activitats. Correcte. Qual, posar 31 de juliol o posar 31 d'agost és diferent i bueno, ja posem el juliol perquè no sé, no té més sentit això. Però que el que hem fet respecte a l'anterior és reduir un mes el termini que s'ha d'acabar les activitats a la pràctica. Bueno, aquí un altre recordatori de recordeu-vos de fer constar la col·laboració de la Diputació de Barcelona, que simplement és el logotip amb la frase que vulgueu, i allà teniu l'enllaç per accedir a les diferents versions. I després, a nivell de justificació de la subvenció, tingueu en compte que tornarem a fer una reunió i que qualsevol dubte doncs, ens els podeu demanar. Però, com sempre, ja no podem presentar documentació en paper, tot va a través de la seu electrònica. La documentació que haureu de presentar és un Word que us penjarem a la pàgina web, que és el compte justificat i simplificat, que consta d'una memòria de l'actuació i una memòria econòmica. A la memòria econòmica és un quadre que intentarem, així com altres anys era tot en Word, intentarem, encara no ho podem assegurar, però intentarem facilitar-lo i fer un Excel que ajudi a fer els càlculs. Espero que ho aconseguim perquè us alliberarem moltíssim de feina a vosaltres i a nosaltres també de revisió. Doncs aquest compte justificatiu, la memòria de l'actuació, expliquen totes les activitats fetes i després, a nivell de memòria econòmica, tingueu en compte que, tal com venim fent fins ara, s'ha de justificar el cost total de l'activitat, no només la part... sabeu que Diputació, doncs, adjudica doncs, un percentatge del cost total del projecte, doncs no només s'ha de justificar la subvenció concedida, sinó el total de l'activitat. Un cop justificat el total de l'activitat amb factures que formin part del període d'execució que hem comentat abans, nosaltres validarem la documentació que ens heu enviat, que seria simplement aquest Word o Excel amb la memòria econòmica i la memòria de l'actuació. I un cop validat, aleshores us demanarem una mostra de factures. No cal que ens envieu totes les factures de les que consta el projecte, sinó que nosaltres us demanarem una mostra que serà més o menys entre un 10-20% dels justificants de despesa que ens hagueu consignat a la taula del compte justificatiu simplificat. Són coses evidents, però bueno, ho remarquem aquí. La data de les factures no pot ser posterior al període d'execució, és a dir, una factura del mes d'agost no podria entrar i no la podríem acceptar. I no només ens heu de presentar la factura, sinó que ens heu de dir en quina data aquesta factura ha estat pagada i aquesta data ha de ser com a màxim el 30 de setembre, que és el termini per presentar la justificació, la data de pagament de la factura. Són detallets que bueno, nosaltres també us posarem una guia de com fer-ho, un document d'instruccions, però que bueno, qualsevol dubte doncs, n'anirem parlant. Sí, sobretot les entitats que sou repetidores, ja això ja ho deveu conèixer, els que sigueu nous, això ho anem recopilant sempre tant, clar, evidentment la factura per temes comptables vostres, però també el justificant del banc conforme al pagament, perquè nosaltres després d'aquestes que us triem, aquest 10-20% que us triem, us demanarem la factura i el justificant de pagament. No de tot. Alguns us ho poseu tot. Si us ho poseu tot perquè ho teniu i us va més bé, bueno, però nosaltres només ens demanen que mirem una part d'alguns conceptes concrets, conforme això és correcte.
Sí, i després una cosa important també és que de cada factura us demanem la data de la factura, la data de pagament, en què consisteix aquesta factura, i després també us demanem qui és l'agent finançador de la factura. És a dir, com que us demanem el cost total del projecte, unes quantes factures les assignareu a Diputació i unes altres factures o a despesa corrent de l'entitat o a una altra subvenció que hagueu rebut que per complementar l'import total de l'activitat. Per tant, per cada factura ens haureu d'indicar, ho dic perquè si ja aneu recollint tota aquesta documentació, que sapigueu quina factura assigneu a cada agent. Val? Després ho veureu en el quadre, sí. És molt fàcil, és un quadre que diu data de pagament, import assignat a cada agent finançador i agent finançador. D'acord? Això només és un quadre que ho d'omplir. Nosaltres, aquestes factures que us demanarem com a mostra, només us podem demanar factures que imputeu a que les financia la Diputació de Barcelona. Nosaltres podem demanar una factura, sí, que dieu que les paga no sé quin ajuntament o la pagueu vosaltres o la paga no sé quina altra entitat. És a dir, nosaltres només us podem demanar factures que en el quadre, aquest resum, que és un Excel, dieu aquesta factura la imputo com a cost que vull que ens subvencioni la Diputació. Només us podem demanar d'això. Això també ho tinguem clar, que no les has de fiscalitzar ni què fa d'entre si us han pagat o no o altres entitats. Vale, passo endavant, Sara. Sí. Ja ho comentàvem, cal justificar el cost total del projecte. Llavors, moltes consultes que ens feu és, ostres, què passa si finalment no podem executar el total del projecte, si ens heu atorgat menys import del que nosaltres esperàvem i no podem arribar a tot allò que volíem fer. Nosaltres hem de garantir que la qualitat del projecte sigui la mateixa que vau presentar a la sol·licitud i per la qual nosaltres vam valorar positivament el projecte. I, per tant, nosaltres el que diuen les bases és el que us hem posat aquí. Només acceptarem aquelles desviacions de pressupost que estiguin degudament argumentades a la justificació i que no afectin la qualitat del projecte, és a dir, que caldrà que es mantinguin els objectius del projecte subvencionat i, en cap cas, l'ajut que concedim des de Diputació pot superar el 75% del cost total del projecte. D'acord? I finalment, això que us deia, al web trobareu també un document d'instruccions per completar el formulari de justificació. El que hi ha actualment, el que diu guia per presentar la guia de les subvencions, aquest és un document en el que us fèiem sobretot, donàvem sobretot importància al procés de sol·licitud i d'esmena. Quan s'apropi la data de justificació us penjarem un altre més ampli amb tots aquests detalls ben explicats i com omplir el quadre de memòria econòmica, que és el que ens porta tots una miqueta més de mal de cap i és el que també intentarem facilitar amb aquest Excel que volem preparar. Però això no us hem penjat perquè encara no sabem quan tindrem aquesta eina a punt. Aquí un tema important de les entitats que heu rebut subvenció. Hòstia, heu mirat el dictamen que hem aprovat i que hem publicat. Totes heu rebut entre un 70 i un 80% de l'import sol·licitat. És a dir, hem fet uns ajustos intentant arribar, el criteri que hem aplicat és intentar arribar al màxim d'entitats que ens donava el pressupost, però també a les entitats que rebíeu subvenció que estigués ben dotada, perquè per intentar repartir molt, si al final us donem menys del 50% del que demaneu, doncs segurament molts projectes queden molt coixos d'entrada. Llavors, el que hem fet és intentar maximitzar al màxim el que podem repartir, però també garantint una aportació suficient perquè els projectes puguin tirar endavant. I, per tant, tots els projectes teniu entre un 70 i un 80, depenent de les valoracions i els punts. Els projectes més ben valorats reben un percentatge superior, però tots heu rebut aquesta proporció. Per tant, tots esteu en aquests percentatges que enteníem que havien de ser suficients per garantir, encara que hi hagi aquestes petites modificacions, per garantir que el que acabeu fent és el que ens veu proposar. Això hem tingut algun cas d'entitats que finalment no hem pogut fer i en algun cas doncs, això internament ens genera algun problema, no tant a nivell tècnic, sinó a nivell més administratiu, o fins i tot hi ha alguna entitat que s'ha hagut de revocar i ha hagut de retornar diners del 50% primer pagat perquè no ha fet tot el que havia dit que faria. No? Per tant, el que volem és que els diners els tingueu i que us els gasteu. I no tenim cap ganes de recuperar res d'això. I, per tant, doncs, intenteu fer i per això us diem que aquest seguiment i qualsevol dubte amb la Sara, si en el procés doncs, veieu que hi ha algun problema, algun impediment, parlem-ne que no ens arribi el setembre de l'any que ve i llavors tinguem dubtes de què s'ha fet o no s'ha fet i no us puguem pagar el màxim possible. Ja dic que per part nostra la idea és poder gastar tot el pressupost i que els puguem ajudar al màxim. Doncs res, aquí ja us dic que teníem acabat abans d'hora la part nostra com a mínim.
i obriríem si un torn de dubtes o preguntes o algunes consultes que tingueu i ho detenem del que faci falta. Si algú té un dubte pot aixecar la mà així amb el botonet o si per la pantalla us veig. Ens preguntàveu per aquí pel xat si tindríem disponible aquesta gravació. La penjarem a la pàgina web on tenim tota la documentació. Pati, de la resta, sí. Sí, jo tenia el dubte en relació a activitats que potser s'hagin fet abans de saber la resolució d'aquesta convocatòria i no hem anunciat o no hem utilitzat el logotip de la Diputació, si això es pot solventar d'alguna manera o ho teníeu previst d'alguna manera? No, bueno, en aquest cas doncs, ja us justifiqueu que ha sigut per aquest motiu i ja està. Si hi ha entitats que sou més, ja sou més coneixedores, i dius, jo he demanat la subvenció de la Diputació, jo ja poso un logo, que després si m'ho donen ja estarà feta la feina, no? Però, bueno, no passa, no, ja ho justificaríem i en aquestes primeres no ho hem posat, a partir de llavors sí que ho hem posat i ja està. Tingueu en compte, quan feu la memòria econòmica, poseu això, simplement que s'ha fet la difusió, però com encara no teníeu la confirmació de l'adjudicació de la subvenció, doncs no ho heu posat i que a partir de l'adjudicació sí que heu anat incorporant aquest suport. Aquí, clar, sobretot, ja portem uns quants anys fent aquestes subvencions, fa 3 o 4 anys les fèiem anuals i aquests terminis tot era molt just. Llavors, aquí, al final, el que fem és intentar xampar al màxim perquè us doni temps a fer els projectes ben fets, que no, la part administrativa no us angoixi ni us agobi, que l'important no és això, l'important és fer les accions que voleu fer i actuar com a entitats i, per tant, doncs això. Si hi ha alguna cosa, doncs la podem això. Ara, evidentment, si no es fa res del que havíeu fet, doncs sí que ja us hem de mirar diferent, però de moment... Upa, sí, avant. Bueno, torno a tu, Pati. Nosaltres tenim un dubte, també. Gràcies. Endavant, David. Similar per un, aquest últim, és si fem publicacions a xarxes socials i posem fotos del projecte com va, també les fotos voleu que posem el logotip de... d'això, o podem posar un link de la Diputació i està bé? Si feu un cartell o un element comunicatiu, promocional o així, tipus un banner dient tal dia esperem a no sé on, amb el logo d'entitat, doncs aquí sí que hauria d'haver-hi el logo de la Diputació. Si és més una foto genèrica, en el vostre cas, doncs una riera, sí. I si esperem a la riera i no és cap cartell, doncs ens citeu amb el suport, ja us hem posat l'usuari de Twitter, Acció Clima Diva, i ens citeu com a usuari de Twitter i ja està. Perfecte. Viva o Acció Clima Diva. Perfecte, gràcies. Merci. Perdona, Pati, ens han encat a mitja, disculpa. No, bueno, volia donar les gràcies per la resposta, però sí que és veritat que tinc una segona pregunta. Sí, sí, sí. La formulo ara. Sí, o sigui, quan abans parlàveu també de, a l'hora d'ajustar les accions, no, bueno, el projecte, al pressupost finalment concedit, o sigui, heu parlat com de la qualitat, no? Que la qualitat no s'ha de veure amb el... Bueno, que s'ha de mantenir aquesta qualitat, però pregunto si es pot directament eliminar alguna de les accions, o sigui, perquè nosaltres això ens hi vam trobar l'any passat, per exemple, no? Que fèiem tallers familiars infantils i després un curs de docents. I clar, per la reducció de pressupost pensem que és millor, no? Doncs potser eliminar el curs de docents i poder mantenir els tallers que no fer una miqueta de les tres accions. I no sé si aquí hi ha alguna... Allà, en principi, això està escrit a més en les bases de la convocatòria, la lògica és al revés. És a dir, el fet de presentar-vos vosaltres i presentar la proposta que heu fet, vosaltres heu d'executar el projecte independentment de si subvencionem un 70, un 75 o un 80%. O sigui, la lògica és que ho hauríeu de fer tot igual. Això a la pràctica sabem que no és tan fàcil i ja ho demaneu comptant que voleu rebre el 100%, però també ho posem, no està escrit enlloc que pel fet de demanar-nos el 100%. Vull dir que, i tant de bo poguéssim donar el 100% i a totes les que heu demanat, però també n'hi ha 22 que no són aquí, que no en rebut res, diguéssim, eh? I també ens sabia greu, però al final, clar, ja, tant de bo tinguéssim més pressupost, la veritat. Llavors, bé, el criteri és aquest que us ha dit la Sara, és a dir, que la qualitat i els objectius generals del projecte no es vegin afectats. Per exemple, hi ha projectes, no sé, ara penso, per exemple, en Associació d'Hàbitats, no? Projecte Rius, que hi ha com diversos objectius. Hi ha una part del projecte que és ciència ciutadana, una altra part del projecte que és sensibilització a escoles, una altra part del projecte que és voluntariat. Si hi ha una pota que no es fa res d'aquella pota, clar, la justificació queda una mica coixa, perquè ja no s'ha fet un dels tres pilars del projecte. Ara, que dius,
he treballat en escoles, he treballat en ciutadania, he fet no sé què, però d'una, en vez de fer tres, he fet dos, bueno, llavors sí que es manté els objectius. Llavors, jo crec que heu de jugar amb això, perquè, clar, si heu dit que faríeu tres grans paquets de coses o dos grans paquets i n'hi ha un que no s'ha fet res, el 50% no s'ha fet de l'objectiu, segur. Encara que l'altre ho hagis fet tot, no? Llavors, aquí és on heu de vosaltres, i ara que sí que en el dia a dia, doncs sí que ens podeu trucar, escolta, finalment estem anant per aquí, no hi ha cap problema, no tant que ens sembli bé el que fem, sinó no hi haurà cap problema, vale, ho veiem bé, sí. Sempre intentarem, a més, en aquest tipus de consultes, deixar-les per escrit perquè no hi hagi cap dubte per part de ningú, eh? Sí, de fet, quan he explicat això del 75%, he pensat, ostres, vull dir que no ho volia plantejar d'aquesta manera. És a dir, no és que ara agafeu i feu un percentatge del que us hem donat i que reduïu la subvenció en base a això. No, o sigui, és el que deia en Enric, el projecte que heu presentat és el projecte subvencionat. Hem intentat, amb el criteri aquest que dèiem, de que disposeu de suficients recursos per fer-ho, arribar al màxim, donar-vos el màxim de l'import i poder fer una repartició perquè diverses entitats poguessin accedir als ajuts, perquè tenim un pressupost força limitat. I davant d'això, sí que, o sigui, el missatge de part nostra és el projecte s'ha d'executar tal com ens el veu presentar. D'acord, davant d'això... Si a canvi és més de concepte, doncs també podem parlar. Exacte. En principi, o sigui, si parlàveu de plàstics, ara no diríeu, no, ara parlarem de tèxtil. Ostres, això no té res a veure, no? Però per això també hem fet molt incís en el tema de les aliances i per això ho hem aquest cop, especialment en aquesta convocatòria, vinculat molt amb els ajuntaments. És a dir, aquí teniu aquí les aliances entre les entitats i els ajuntaments per accions locals en el territori, és on realment us podeu fer forts. I us dir, escolta, doncs potser n'hi arribem, però l'Ajuntament potser pot donar un cop de mà o a l'Ajuntament li pot demanar alguna cosa a la Diputació que m'ajudi a aquest petit, que amb recursos econòmics no serà, però pot ser altres intangibles que també us poden donar un cop de mà. És a dir, per tant, per això dic... Això també hem convidat avui als ajuntaments que tinguessin aquesta informació i estiguessin al cas del que esteu fent. Ens ha parlat algun ajuntament i diu, ostres, m'he entrat per nota de premsa que això el dia heu durat l'entitat del poble i no ho sabíem. Bueno, és que ho va firmar la regidora i ara ja doncs, no continuava a ser regidora i jo no ho sabia. No sé què. Bueno, això dic, aquest reforç amb l'ajuntament és molt important perquè és el que pot garantir millor que aquestes parts que potser no s'hi arriba, si pugui arribar al màxim possible. I això no treu que d'aquí un any poden passar moltes coses i calgui doncs, fer algun ajustament. Cap problema, en parlem. I que tot plegat és el que diuen les bases. Ha de quedar ben justificat i no s'ha de veure afectat la qualitat del projecte per la qual nosaltres hem subvencionat aquest projecte que heu presentat. I en tot cas, ho aplico en un cas concret, però també està escrit el que acaba d'explicar abans la Sara. Si reajusteu a la baixa perquè deixeu de fer alguna petita acció i aquest reajust implica que l'import, si us hem adjudicat un 75% del que heu demanat i baixeu, us baixarem també el que us acabarem donant, el 50% segon. Però això també que tingueu en compte, depèn quin percentatge. És a dir, mai el valor de la... Per això us demanem el cost total de l'activitat, el cost total del projecte. Si el cost del projecte són 10.000 i us hem subvencionat 7.500, això és un 75%. Si ara de 10.000 baixeu a 9.000, no us podrem pagar 7.500. Us haurem de baixar a un màxim d'un 75% dels 9.000. És a dir, que això també valoreu, que dius, al final acabes allà mateix, potser, dius. Llavors, per això dic, s'acaba sent màxim igualment en qualsevol... Per això dic que al final el projecte ha de ser el projecte perquè en qualsevol cas mai seria més d'un 75% del total del projecte. Llavors, ara és d'aquest 75, és un 80, un 75, un 80, això, que al final... Això, total, tots esteu entre 60 llargs i 70 llargs per cent del que això. És veritat que en algun cas, per exemple, penso que Fundació Contorn Urbano, el projecte és molt més gran i, per tant, d'un projecte que són 80.000 euros, ens demanen només 10.000. Per tant, segur que no és un 75% del projecte. En alguns casos de vosaltres, el projecte ja no era un 75% del total, ja era menys el que demanàveu. Per tant, això no hi havia problema de complir el màxim que demanàveu, fins als 10.000 també. I com que hi havia uns topalls en la pròpia convocatòria, bé, això en l'execució ho aneu veient, però tampoc feu el càlcul de regla 3 ràpida i dir, doncs vinga, trec i seguirem pagant el mateix perquè potser no és així. En algun cas ja ens ha passat l'any passat, també. De dir, al final, el segon pagament ja no era d'un 50, sinó que era d'un 40% o d'un 35% de la segona part. Llavors, per això us dic que nosaltres la idea és donar-vos tots els diners. No, per si tingueu en compte això. Bé, gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Molt bé, les companyes de l'Aire diuen gràcies, també vosaltres.
Doncs, escolteu, a totes, gràcies per presentar els projectes. Endavant, qualsevol cosa sabeu on som, us farem arribar la informació i anem treballant. I si qualsevol dubte, doncs, segurament anirem fent algunes comunicacions, potser això, no, cada mes, potser cada mes, tot va bé, està tot correcte, algun dubte, alguna cosa. I si no, doncs, les línies que us hem ofert de suport en possibles aliances, es reforcen la difusió, en què els ajuntaments també us ajudin i ens puguin demanar alguna cosa, doncs, bueno, línies obertes també, d'acord? A partir d'ara, doncs, ja, bueno, treballar totes. Molt bé, gràcies a totes. Vinga, doncs, gràcies. Moltes gràcies. Per l'assistència. Adéu, bon dia. Adéu. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies. Adéu, moltes gràcies. Adéu. Vinga. Vale, Sara, pues ja ho descarrego tot i ja t'ho passo per fer el retorn la setmana que ve, vale? Vale, perfecte. De fet, només queda... L'Ortiga, no? Sí, per acceptar la subvenció queda l'Ortiga i... I els forestals. Els forestals, que els he trucat avui als forestals, els he explicat, i l'Ortiga no l'he localitzat, tinc pendent de... Tenim fins al març, no? Bueno, no, tenen més temps, eh? No sé. Ah, clar, és 20 dies des de la, sí, sí. Des de que ho van notificar, exacte. Sí, tenim fins a final de al principi de juliol, crec. Vale. No, per això no és problema, és més que res, no, això, doncs. Ja ben, ja, si han acceptat 20 i ja t'han cobrat, doncs això ja... No, superbé, en aquest cas, ja està. Ara ja que corri, vull dir, en algun moment ens haurem de posar amb el tema de... Bueno, ens podem posar al setembre, algunes dates més de... Fem un primer seguiment, preparem això, anem preparant cosetes que no se'ns enganxi sempre, com sempre, les coses. Sí, vale, doncs perfecte. Molt bé. Bueno, pues vale, ja tenim, venga, doncs. Ala, vinga, altra cosa. Apa. El cap de setmana. Igualment, adéu, Enric.